començant per ser més eficients a l'hora dels bombejos, de les canalitzacions d'aigua de rec. Tota la finca la reguem a través de la pressió natural, és a dir, evitem el bombeig de l'aigua i amb la pròpia caiguda des del punt més alt de la finca fins a tota la vall, podem regar sense gastar energia elèctrica. I a l'hora també d'un estalvi energètic i de consums d'aigua, hem desenvolupat una tècnica de rec, el PRD, utilitzant en aquest cas dos mangueres de goter en què reguem una banda o l'altra de les arrels d'aquest cep, que això doncs afavoreix primer un estalvi d'aigua, som més eficients amb la mateixa aigua que apliquem, la planta té un creixement igual com en el sistema anterior i a més aconseguim un equilibri entre vegetació i fruit doncs, més ajustat que no pas amb el sistema tradicional.